Bon dia o bona tarda, ja no sé, suposo que ja estem començant la tarda. D'entrada, estic gratament sorpresa perquè, primer, d'estar en una taula com aquesta i amb un públic com aquest, i haver escoltat les ponències anteriors que demostren que, sense haver-nos-ho parlat gaire, diríem, anem força alineats. Des d'aquest punt de vista, he de dir que vinc del Departament d'Ensenyament, sóc la cap del Servei d'Ordenació dels Ensenyaments de Règim Especial, justament el servei que gestiona els ensenyaments de música, dansa, teatre, circ, ensenyaments artístics superiors, és a dir, tots aquells ensenyaments artístics que en diem de règim especial. Des d'aquest punt de vista, em sembla important haver escoltat els diputats de les quatre demarcacions de Catalunya posar el pes específic o amb les voluntats de crear xarxa i de pensar que la cultura, jo no diria que pot salvar el país, però sí que pot contribuir, com deia la senyora Pujol, però sí que pot contribuir a aixecar el nivell cultural del país amb una aposta de treball conjunta, conjunta entre tots. També m'ha agradat sentir la conferència anterior a la nostra de l'aposta que fan les universitats o que poden fer les universitats amb aquest aspecte formatiu del professorat i amb la voluntat de treballar conjuntament perquè reeixim amb una construcció que doni valor justament als ensenyaments artístics dins del currículum ordinari. Però també és veritat que des del Departament d'Ensenyament hem fet coses, moltes coses. S'ha treballat al voltant de potenciar justament els ensenyaments artístics. I potenciar els ensenyaments artístics vol dir diferents àmbits de treball i diferents, amb diferents direccions. Per això és important que avui estiguem aquí, de la mà del Departament de Cultura, i que puguem presentar-vos una mica aquest recorregut en el qual, sense vosaltres, seria molt difícil caminar. Jo vinc a presentar aquí la possibilitat de treballar i de fer un win-win. Com guanyem tots plegats amb la construcció d'un projecte educatiu, si ben cert, però que necessita justament d'un entorn. I aquest entorn moltes vegades pot venir de la mà dels agents culturals i, evidentment, de totes aquelles persones que hi estiguin interessades. Una evidència, i una evidència com no podria ser d'una altra manera, per les escoles i pels instituts hi passen tots els nens, nenes i joves. Per tant, ho entenem com una oportunitat, una oportunitat per pensar i per promoure projectes, interessos, motivar, incentivar, etc. El que hem pogut comprovar, i també ho deien abans, la Dolors deia que els resultats dels seus estudis també corroboren aquest plantejament, és que els ensenyaments artístics milloren les competències bàsiques. D'això ja tenim resultats. Quan dic competències bàsiques, què vull dir? Vull dir que els nens, nenes, nois, noies, esdevenen més competents per desenvolupar-se la vida. I en aquest sentit, doncs, si els ensenyaments artístics hi contribueixen, probablement també hi ha moltes altres coses que hi contribueixin, només faltaria, però sí que sabem de ben cert que els ensenyaments artístics sí que hi contribueixen. També hem pogut comprovar que justament el desenvolupament de projectes artístics ha comportat millores en els resultats acadèmics. Doncs això ens aporta a pensar que si això ja ho tenim certificat tant per les universitats com per estudis fets pel Departament d'Ensenyament, doncs anem en una bona direcció. És veritat que les escoles sempre han donat valor als ensenyaments artístics. Això no us explico la sopa d'all, això és evident. Sempre hi han hagut propostes des de
el departament i des de les escoles anar a visitar equipaments, anar a teatres, circs, equipaments artístics i audiovisuals. És a dir, sempre hi ha hagut aquesta voluntat i dins de les programacions escolars de tots els centres crec que podríem trobar sortides en aquest sentit. Però això també com a departament no deixava de preocupar-nos. Per què? Perquè eren activitats puntuals moltes vegades. I si entenem com a activitat puntual se li dona valor, si ben cert, però no és suficient. I d'aquí a que nosaltres també volguéssim plantejar un projecte sòlid, consistent, que permetés justament desenvolupar aquelles capacitats o competències artístiques que tots els alumnes han de poder desenvolupar. Perquè nosaltres què volem? És evident que nosaltres no podrem tenir... Cada alumne no podrà ser un artista en el seu ple desenvolupament. Però sí que és veritat que desenvolupant les competències artístiques podem tenir alumnes més sensibles, alumnes més sensibilitzats, alumnes més crítics, alumnes que estimin l'art i, per tant, que se'n facin consumidors. I aquest és el punt fonamental que pensem que aquest retorn de l'aprenentatge que es pot fer en una escola o en un institut que pugui fer un retorn a aquest entorn que li brinda la possibilitat de que conscienciem els nostres alumnes a l'escola del que poden veure, del que poden analitzar, d'agafar el gust per, de poder ser crítics amb el que tenen davant, de poder triar, de poder escoltar, de poder veure, és a dir, de poder observar. Tenim la possibilitat de poder fer tot això a l'escola. Abans ha dit, justament també abans, ha dit que el Departament d'Ensenyament moltes vegades a les escoles no té pròpiament especialistes. Sí que en té de música, però potser no d'unes altres disciplines. Nosaltres volem generar públics i descobrir talents. I tot això ens va fer pensar que potser ja era hora de combinar aquelles escoles especialistes amb les escoles ordinàries. De fer una suma en aquí. I per això hem proposat un programa. Un programa que permeti treballar conjuntament una escola ordinària amb una escola específica. Quan dic una escola específica estic parlant d'una escola de música, d'una escola d'art, d'una institució, d'un equipament, parlem-ne, no? Que puguem treballar conjuntament i entre tots dos elaborem un projecte únic perquè justament podem potenciar aquella disciplina artística que volem compartir. Això què portarà? Doncs que probablement hi hagin, s'estableixin sinergies, per suposat, que puguem plantejar una formació de la mateixa manera que ens formem uns als altres, ens coneixem, ens ensenyem coses que fem i per tant ho potenciem. I això vol dir que hi ha tants projectes com barrets, perquè no tothom ha de fer el mateix projecte. Cada escola ordinària amb l'escola específica han de poder compartir i elaborar aquell projecte que es veuen amb cort de tirar endavant. Això té unes potencialitats brutals. Primera, per què? Perquè s'ho fan seu. Dos, perquè intentaran incentivar aquelles coses que convinguin o que potenciïn o que pensin que en el seu entorn és important defensar, promoure o fins i tot portar més enllà. És evident que un alumne, quan fa seu una proposta o un centre, quan es fa seva aquella proposta, la defensa i la tira endavant. No cal que anirem nosaltres a anar al darrere, sinó que ja se l'han fet seva i la lluitaran. I això és molt important. I aquí és on entreu vosaltres com a equipaments. Moltes vegades aquests equipaments de proximitat són els que nosaltres necessitem per donar visibilitat a tot aquest procés. I és evident que els ensenyaments artístics tenen aquesta capacitat de lluïment.
de lluïment cara a unes famílies que moltes vegades no poden veure el retorn de les feines que fan els seus fills o filles, i allà també tenim aquesta possibilitat. És a dir, que podem promoure un projecte que hem anomenat Ara Art. Vol dir que ara apostarem per l'art? No, sempre hi hem apostat. Simplement ara el potenciarem amb tots els ets i uts. Farem projectes conjunts amb música, dansa, circ, teatre i arts plàstiques, que són les disciplines que nosaltres gestionem, però que evidentment podem obrir a qualsevol altra iniciativa que ens pugui venir. Ara sí que és evident que jo us presentaré a les persones que m'acompanyen, perquè són ells que contribueixen també a desplegar dins del servei que ocupo gran part del projecte que us he únicament iniciat i presentat. Però hi ha un altre aspecte que abans de presentar-los voldria fer esment. Una paraula, bueno, unes quatre paraules que m'agraden molt, que és que gràcies a treballar una sèrie de coses a l'escola podem fer un retorn a l'entorn. I quan dic retorn a l'entorn vol dir que tot allò que podem contribuir a treballar a l'escola ha de sortir fora dels marcs de l'escola. I aquí entenc que podem jugar amb aquest win-win que us deia a l'inici. Jo estic molt contenta de poder col·laborar conjuntament amb el Departament de Cultura amb aquesta iniciativa de poder venir a parlar-vos avui directament. I espero que això només sigui l'inici d'aquesta activitat. I ara sí que vull passar la paraula tant a la Sílvia Borrell, que és la tècnica especialista i responsable del circ, de la dansa i de les arts escèniques, i en Lluís Burillo, que és el responsable de música també del servei que ocupo. Ells dos us explicaran, per una banda, a la concreció d'algun dels projectes que hem portat al davant i també l'exemplificació d'un d'ells perquè pugueu veure com podem traduir tot això que estic dient en una realitat. Moltes gràcies. Molt bé. Nosaltres, des del servei, vam plantejar l'Ara Art quan des de primària ens van plantejar els seus projectes Ara Escric i Ara Mat. Ens va semblar que seguien, diguéssim, amb la línia, quan estem preocupats pel sistema educatiu, tenim tendència a reforçar les mateixes coses, de vegades amb les mateixes eines. Quan es van plantejar un Ara Escric i un Ara Mat, que anaven adreçats a l'àmbit de la llengua i a l'àmbit de la matemàtica, nosaltres vam dir, doncs ens agradaria a nosaltres proposar un Ara Art. I aquest Ara Art el vam concebre com aquesta potenciació de l'educació artística a l'escola com a eix vertebrador de la formació integral dels alumnes. Vam pensar que seria aquest valor afegit que no cal redundar amb tot allò que s'ha comentat ja. Hem venut el, diguem que el peix està venut. Us volem concretar una mica com organitzaríem totes aquestes propostes. Pensem que estem perfectament alineats amb el que s'ha presentat al llarg del matí, sense, com ha comentat l'Orga, haver-nos, diguéssim, explicat el detall de tot allò que us anàvem a exposar aquest matí. Els objectius de l'Ara Art ressonen en tot el que s'ha dit a la sala aquest matí. És el foment del gust per les arts entre l'alumnat dels ensenyaments obligatoris. Us hem dit que nosaltres venim dels ensenyaments artístics, per tant, aquest gust ja el tenim, per definició, el volem transferir, diguéssim, amb totes aquelles eines que tenim des del nostre servei. L'impuls de les aliances entre les escoles i els equipaments culturals, per tant, ens adrecem a tota la meitat de darrere de la sala claríssimament. La creació de nous públics per a la cultura, en el mateix sentit. La promoció de la cultura com a factor d'inclusió social, la potenciació de les arts per millorar les competències bàsiques de l'alumnat i contribuir a estructurar el seu pensament, també heu sentit, és un objectiu que ressona, i la detecció i foment del talent en els àmbits artístics, evidentment perquè treballem també en la nostra direcció, la direcció de trobar els millors artistes o els millors alumnes per a les nostres escoles que esdevinguin artistes, gestors, activistes, culturals, etc. Val? L'Ara Art doncs, és nou d'aquesta setmana? No. Portem 3 anys fent un embrió de pàgina web on
hem detectat bàsicament, la música sempre va per davant, les sinergies que s'havien creat entre escoles de primària i secundària, escoles municipals de música o conservatoris, que era on havien començat a sortir els projectes que tenien un caire més a l'art. Tampoc hem fet una selecció exhaustiva en el sentit de el que comentaven el Jordi i la Dolors, de fer una avaluació, de fer un control de qualitat, és a dir, estàvem en fase exploratòria. Val? Per tant, vam anar posant un mapa on aquelles experiències que ens semblaven interessants, que tenien unes preetiquetes que havíem dissenyat des de música, donaven sentit en aquest mapa. I a més ens servia també una mica com a esquer perquè aquelles escoles que també estaven fent projectes d'aquest tipus veiessin que, ostres, també m'hi podria enganxar perquè jo estic treballant en aquest sentit. Llavors, aquest primer mapa és una llavor que s'ha de desenvolupar i que s'ha d'ampliar amb les línies que hem anat sentint aquest matí. Aquests projectes d'art, quins agents hi intervenen? Què entenem nosaltres com a projecte d'art? Quines potes de col·laboració ha de tenir perquè per nosaltres sigui un projecte d'art, a banda, evidentment, dels continguts? Nosaltres creiem que l'escola ha de ser propositiva, ha de tenir dintre del seu projecte educatiu un afavoriment dels ensenyaments artístics, i ha de pensar en aquest projecte des del punt de vista curricular, és a dir, no ha de ser un àmbit que li sigui superposat, sinó que sigui transversal. Val? Aleshores, l'escola coopera amb un agent cultural de proximitat. Ens sembla que la proximitat és essencial perquè és evident que és més pràctic. I perquè, diguéssim, que fa aflorar les necessitats concretes, però també subscric el que plantejava el Jordi, de que els projectes que són molt concrets poden morir de concreció quan desapareixen els agents. Per tant, hi ha d'haver una estructura, hi ha d'haver una carcassa que li doni sentit, que sigui la que doni aquest valor, aquesta transferibilitat i aquesta validesa. Val? Però en tot cas sempre passarà per la concreció dels agents que estan treballant, que són agents de proximitat. En el nostre cas, aquests agents de proximitat inicialment evidentment eren les escoles de música, bàsicament, però nosaltres com a agent cultural entenem una escola de música, una escola de dansa, una escola d'arts plàstiques, un espai informal on s'ensenyin altres disciplines artístiques i evidentment tot el que són els equipaments culturals que tenen un servei educatiu o que tenen una companyia en residència o que tenen una persona pedagògicament activa que diguéssim que és capaç d'anar a buscar l'escola per elaborar aquest projecte conjunt, val? Que està íntimament lligat amb l'activitat escolar. Associacions artístiques amb vocació pedagògica també hi entrarien, galeries d'art, és a dir, aquí és on tot l'entorn, d'una manera àmplia, de la manera que també insinuaven Dolors i Jordi quan llistaven els possibles agents de tot això, doncs evidentment són benvinguts. Què és el que nosaltres necessitem? Necessitem que aquest agent entengui el sistema educatiu o que sigui permeable allò que li demana el sistema educatiu. També busquem un conveni, diguéssim, que posi un marc i un compromís. Farem una resolució on posarem tot aquest marc. Volem posar també una etiqueta d'innovació, per tant aquí ens alineem també amb la Universitat de Girona, que el que són els paràmetres de qualitat per ser un projecte d'innovació també hauran d'estar definits. Val? I tenim una altra pota, diguéssim que en aquest cas fins ara ha funcionat l'Ajuntament, que és la pota d'on traiem el finançament, perquè tot això a ningú se li escapa que té un cost. Val? Diguéssim que entre aquestes tres potes del projecte s'hauria de gestar el que nosaltres en diem l'art art. I penso que el Jordi us podria posar, el Lluís us podria posar un exemple d'una cosa que s'ha portat a terme. Gràcies, Sílvia. Doncs sí, en aquest cas tenim l'exemple de la Roca del Vallès. A la Roca del Vallès hi ha un institut d'educació secundària que juntament amb l'escola de música, l'escola municipal de música del municipi, l'Ajuntament fa uns 5 anys que van tirar endavant un projecte que amb tots els ets i uts es pot considerar un projecte ara art. No us explicaré tota la història, és llarg d'explicar, anirem directament a les dades i a les imatges perquè pugueu fer-vos la idea del que ha comportat aquest projecte. És cert que en el seu moment van venir-nos
a fer una proposta des de l'Escola de Música a l'Institut, parlo perquè jo estava en aquell moment a l'Institut, com a titular de música, i bueno, vam començar a col·laborar a veure què es podia fer i fins on podíem arribar. Vam anar fent, sense encomanar-nos gairebé ningú, i amb la llibertat que et dona també una mica ser aquells especialistes que en els centres, com deia la Sílvia, doncs no són tan tinguts en compte perquè tothom està pendent de les assignatures que es consideren més importants, no? I en aquest sentit, les assignatures artístiques tenim aquest hàndicap, no? Que no ens fan massa cas, però al mateix temps aprofitem per fer la nostra. En aquest cas, l'exemple de la Roca del Vallès és que tenim 50 bandes de rock dintre d'un institut de 400 alumnes. Tenim aquests 400 alumnes intèrprets, és a dir, toquen ells els instruments, no van a veure un altre artista que fa coses, sinó que ells són els artistes. Tenim un programa anual de concerts, evidentment aquí hi entra l'Ajuntament i l'Escola de Música. Tenim una sala d'actes municipal a disposició del projecte. Hi ha, evidentment, un retorn a l'entorn, hi ha una sèrie de sinergies culturals, etc, etc. Val a dir que l'empresa que porta l'Escola de Música doncs està vinculada a una xarxa que molts coneixeu, que és la xarxa de Cases de la Música de Catalunya, que és un projecte, diguem-ne, sociomusical pioner a tota Europa, i per tant una de les seves branques inclou el projecte aquest de la Roca del Vallès, que és conegut com a projecte Rocalins, jugant amb les paraules rock perquè fem música moderna i ins d'institut. Com podeu veure les imatges, doncs, això és el que tenim. Tenim uns alumnes que toquen, que aprenen, que pugen a dalt de l'escenari i que quan acaben l'educació secundària obligatòria doncs s'emporten aquesta motxilla, s'emporten aquesta experiència. Com hem aconseguit tot això? Doncs col·laborant estretament, fent venir els professionals de l'Escola de Música, titulats, superiors de l'ESMUC, que venen en horari lectiu, repeteixo, en horari lectiu a la classe de música de l'institut, i el professor de música no aprofita per marxar, sinó que en aquell moment també ell és un professor, és un col·laborador, i conjuntament aquests professionals que dèiem ara, que tant poden ser de música però poden ser de dansa o poden ser de circ, en horari lectiu dins de les dependències del centre escolar ordinari es du a terme aquest projecte. Un projecte que a mi m'ha cridat molt l'atenció el que comentaven els companys Colomer i Canyamate, perquè el projecte de la Roca és gairebé la plasmació exacta de totes les propostes teòriques que acabeu de fer des de Girona, i ens congratulem d'haver treballat en tanta sintonia, diguem-ne, teòrico-pràctica, malgrat no saber res dels uns als altres. Jo diria que això demostra que en realitat hi ha un mainstream al qual confluïm els qui no ens fa por la innovació pedagògica. En tot cas, endavant les atxes, i mira, avui ens hem conegut, i com més experiències d'aquestes compartim, millor. El resultat és això: tenim alumnes empoderats, bueno, apoderats, per dir-ho correctament, reforçats, alumnes que tenen aquest empowerment que diuen en anglès, no? Que han viscut l'experiència de pujar dalt d'un escenari, saben perfectament què és ser artista, val? Com veieu aquí, saben també què és que un artista vingui a la seva classe i després el dia del concert aquest alumne pugi amb l'artista. Aquí teniu en Txetxe Gianotti, és un artista canadenc afincat aquí a Catalunya, que fa concerts, és professional, ve a la nostra aula, nosaltres toquem amb ell, i després el dia del concert ell toca, nosaltres toquem, el concert és públic, és municipal, és al centre, a l'auditori municipal, els alumnes ho viuen amb naturalitat, i quan acaben aquests alumnes, primer doncs, tenim això, tenim una creació de nous públics, tenim una democratització de les arts, tenim una socialització dels esdeveniments culturals, perquè aquí després venen les famílies i participa tothom, és un projecte de ciutat, hi ha cohesió social perquè tothom hi està implicat, tothom, els pares van a veure els fills i al mateix temps descobreixen nous artistes, parlem de música però podria ser de qualsevol altra disciplina artística, i sobretot, tot plegat això pot esdevenir un factor de transformació social, que em sembla que és el que ens uneix a tots els que avui estem aquí, no? Creiem en la cultura com un element, com un factor de transformació social. Aquí teniu, per exemple, en Santi Serratosa, conegudíssim percussionista, que va venir a fer-nos un tall a l'institut la mateixa setmana que feia un concert a la Roca. Els alumnes van pujar amb ell a l'escenari, amb quatre coses que havíem emprès amb ell, i al mateix temps van ser espectadors i intèrprets.
Què us puc dir? Res, ja veieu el valor de tot plegat. Creiem que a la Roca, per acabar, no cerquem que els alumnes es converteixin en estrelles del rock, ni pensem ni tenim la idea de ser una cantera de cap tipus, val? Ni esperem que un dia un alumne nostre vagi a Operació Triunfo per dir alguna cosa, sinó que el que volem és que esdevingui un ciutadà complet, amb una formació integral, també en arts, evidentment, i que li permeti gaudir críticament de l'oferta cultural que estigui al seu abast. Per què? Doncs perquè ell haurà viscut una formació completament vivencial, activa i participativa.